Des de l'Associació de Comerciants de la Diagonal, et convidem a tenir una experiència de shopping diferent. Tot fent la ruta dels estils de la Diagonal, coneixeràs la història, les famílies i els arquitectes, lligats a nou edificis d'estils ben diversos, que van des del modernisme i noucentisme més rics fins a les grans obres del segle XXI. Passejar per la Diagonal és fer un recorregut a través d'un dels eixos més emblemàtics de la nostra ciutat. Una oportunitat per visitar el comerç de Barcelona, tot fent un viatge en el temps, que et portarà a redescobrir els estils arquitectònics del segle XX. Amb la ruta dels estils de la Diagonal, et mostrem un testimoni del progrés arquitectònic que ha anat lligat amb el creixement de la nostra ciutat. És una combinació d'experiències que et revelaran una nova manera de comprar, tot coneixent la grandesa de l'art català a través de l'exposició permanent d'estils i escoles arquitectòniques. Descobreix la ruta dels estils de la Diagonal. Descobreix Diagonal Boulevard, un centre comercial amb història. Un centre comercial a l'aire lliure.